Un avió ha caigut al mar aquesta tarda al sud de Perpinyà, a Canet de Rosselló. Es tracta d'un Airbus 320 que feia un vol de proves després d'haver passat pel taller. No hi havia passatge comercial. Els ocupants eren 7 persones que estaven provant l'avió després de pintar-lo. Pere Codonyan és a Canet de Rosselló, on hi ha el dispositiu d'emergència. Pere, 3 dels cadàvers han pogut ser rescatats. Se'n sap alguna cosa dels altres 4? Ja, sí, de moment els equips de rescat estan treballant encara a la zona. L'accident es va produir a 3:45 de la tarda a 8 quilòmetres de Canet de Rosselló. L'avió havia sortit tot just una hora abans de l'aeroport de Perpinyà. He vist un avió que s'estavellava brutalment contra terra i després feia impacte sobre la superfície de l'aigua, provocant grans onades. Quan m'he girat he vist 2 reactors i he deduït que era un avió comercial i ràpidament he avisat els equips d'emergència. Immediatament les autoritats han cridat, han activat el pla d'emergència i en les tasques de rescat hi treballen. Doncs sí, com deia, a les tasques de rescat hi estan treballant unes 180 persones entre bombers i gendarmes. L'avió, un Airbus A320, que era de recent construcció, pertanyia a una companyia alemanya que l'estava venent a una companyia neozelandesa. Havia vingut a Perpinyà per que el tornin a pintar i justament s'estaven fent les proves abans de fer el traspàs. Per això, segons ha informat el prefecte de Perpinyà, les víctimes són 2 de nacionalitat alemanes i 5 altres neozelandeses. De moment, les tasques de rescat continuaran fins a 11:45 de la nit i s'aturaran, però tornaran a començar demà al matí quan faci dia.